si em diagnostiquen Alzheimer, vull que em tractin com sempre, com ho feien abans de saber que tinc la malaltia. Em diagnostiquen Alzheimer, vull mantenir la meva dignitat. Mereixo ser tractat de manera justa. Si em diagnostiquen Alzheimer, vull rebre un bon tracte per part teva. No abuses de mi. La meva essència sigui viva. Si em diagnostiquen Alzheimer, vull decidir quina roba em poso. Si em diagnostiquen Alzheimer, vull que no t'oblidis de mi, perquè tot i la meva pèrdua de memòria, el que mai no perdré són els meus sentiments i les ganes de viure'ls. Si em diagnostiquen Alzheimer, vull seguir sentint la meva música. Si em diagnostiquen Alzheimer, vull viure en una societat conscienciada amb la malaltia i que em valori com a individu de ple dret. Si algun dia tingués Alzheimer, m'agradaria que es respectessin les meves decisions i que hi haguessin els suports necessaris